Aquest és un mini tutorial per aprendre a reinventar un joc i a mirar com està fet, o a mirar com està fet i a reinventar un joc, val? Imagineu-vos que necessito saber com està fet un joc perquè hi ha una cosa que no em surt. Busco, per exemple, joc de saltar, a veure què passa. Ui, si tenim joc de saltar dels maristes, no sé de qui serà aquest, el mirarem, d'acord? Tenim el joc de saltar aquest. I el que haig de fer és, per un costat, primer jugo, miro com tal, molt bé. Miro com està fet. Aquí li falten les instruccions, Miro com està fet. Miro com està fet. Ah, mira, doncs m'havia faltat fer això. O el codi de la pilota aquesta ha posat tal cosa. O el fantasma, l'altre. Doncs jo aquí el com està fet puc canviar-hi cosetes. Podria canviar-hi números aquí i aquí també, perquè si salta ha de saltar el mateix als dos costats. Val? Llavors jo puc modificar-lo, però no se li guardaria a la persona que és titular, que és la propietària d'aquell joc. I a mi tampoc, només seria com per fer proves, d'acord? Si m'ho volgués quedar, puc quedar-m'ho. Com? Picant a reinventa. Veieu aquesta espiral de reinventa? Jo aquí he modificat coses i si jo piqués reinventa, aquest projecte ja no és de CGC10 Maristes, sinó que aquest projecte ja és meu. El joc de saltar remix, ala, ja és meu, me l'he quedat. Llavors ja està, amb això ja tindria fet la reinvenció d'un joc. Cosetes, tornarem en un moment aquí a l'Scratch, vale? Torno a buscar joc de saltar. I aquí busco joc de saltar, torno en aquest joc de saltar i ara veureu què haurà passat. Ai, no ha passat, encara no ha passat. Bueno, sabeu que de vegades trigo una miqueta això de l'Scratch. Puc reinventar-lo directament des d'aquí. Té 4 m'agrada, té 4 preferits, té 0 reinvencions i té 9 visualitzacions. Aquí hauria de posar una reinvenció, perquè jo li he fet una reinvenció i me l'he quedat. A veure si actualitzant-ho, doncs no, encara no. En principi hauria de posar un 1 d'una reinvenció perquè jo he agafat i me l'he posat reinventa. Hi ha dues maneres de posar reinventa, des d'aquí fora o des de dintre del com està fet. Jo entro al com està fet, modifico coses i un cop he modificat les coses que m'interessen, me'l reinvento aquí dalt. Ho veieu? I amb això és el tutorial d'avui perquè sapigueu com aprofitar coses que han fet els altres. No per quedar-nos-les i dir que les hem fet nosaltres, per això ens fica remix, sinó per millorar-les o per aprendre'n d'elles. D'acord? I sempre donant crèdit i sempre donant les gràcies. Si ara imagineu-vos que poso aquí el reinventar i me'l quedo, el que faré serà anar en aquesta persona que jo acabo de reinventar aquest joc i donar-li les gràcies. Molt xulo, he reinventat el teu joc, molt xulo, moltes gràcies, he reinventat el teu joc. Llavors amb això, li estàs donant les gràcies per haver programat tot aquell codi i dos, a més, serà com un orgull per aquella persona i podrà vindre't a mirar, perquè un cop hagis publicat, podrà vindre aquí a mirar què li has fet de millora en aquell joc o com l'has canviat. I amb això és el mini tutorial que us volia fer de reinventar o de veure com està fet un projecte. Moltes gràcies, adeu!